Fa tan sols una setmana que el ple de Móra la Nova aprovava la cessió dels terrenys del futur Institut Escola a la Generalitat i pocs dies després rep el conseller d'Educació, Josep Bargalló. Durant la seva estada, Móra la Nova va reunir-se amb l'alcalde, a qui li va confirmar la construcció del nou Institut Escola. Nosaltres tenim la voluntat d'atendre tot allò que és necessari per la deguda planificació territorial del nostre sistema educatiu, i a la Ribera hi ha diverses coses que estan damunt la taula. Evidentment, l'Institut Escola de Móra la Nova és un. Ho hem anat plantejant, ho hem d'estudiant i ho tirarem endavant. No tancarem res del que està obert, no estem aquí per tancar, no tancarem res del que està obert i mirarem d'ampliar i millorar el que ja tenim. Durant la visita, el conseller va reunir-se també amb el claustre de l'Institut Escola 3 d'Abril de Móra la Nova, amb qui va parlar sobre les manques d'oferta educativa de la comarca. Portar i treure'n un coneixement directe de la situació de les escoles i els instituts del territori, de les seves necessitats i de la problemàtica que plantegen els seus professionals. Som conscients que un poble amb una escola és un poble que té futur, som conscients que un poble gran amb un institut és un poble que té molt de futur i som conscients, per exemple, que una comarca amb estudis de formació professional arrelats en el territori és una comarca que pot tenir ofertes en els seus joves perquè no hagin de marxar. Bargalló, durant la seva visita a Móra la Nova, va reconèixer que l'aplicació de l'article 155 ha endarrerit 7 mesos l'activitat de la Generalitat i que, abans de res, la prioritat és posar-se al dia i solucionar totes aquelles qüestions que requereixen més urgència.